En el proper curs d'Heràldica, que fa l'Institució Catalana de Genealogia i Heràldica, pretenem sobretot aclarir uns conceptes que són molt importants i que hi ha un gran confusionisme a nivell del valor de l'heràldica, la qüestió de l'escut personal i de família i bàsicament el que és el sistema de blasonament, que és la descripció heràldica amb terminologia heràldica. Per això hi dedicarem les sessions teòriques necessàries i tenim, a més, una visita programada per al Museu d'Art de Catalunya, al Museu Nacional d'Art, a la secció gòtica, on veurem justament l'aplicació de tot el que estiguem parlant a nivell d'història en l'heràldica sobre els exemples, sobre les peces d'art que hi ha conservades allà, que ens donen una molt àmplia visió de quins són els usos per als quals es feia servir escuts heràldics. Us esperem, si voleu aprofundir o si voleu aportar els vostres propis dubtes i informació en aquest curs.